Sí, gràcies. És una pregunta dirigida a vostè, senyora alcaldessa. Mire vostè, quan vaig arribar ací, una de les coses que més em van estranyar és que la senyora alcaldessa poguera intervindre en qualsevol moment, en qualsevol tema, sense cap tipus de limitació. He estat mirant el reglament del ple i no he trobat cap article en el qual es base que qui dirigeix el ple puga en qualsevol moment intervenir sobre qualsevol tema. Evidentment, en la direcció del ple és evident que pot i ha d'intervenir, però és una cosa que m'ha estranyat moltes vegades i em dirigisc a vostè que, per favor, m'oriente en veure en quin article es basa per entrar en qualsevol tema sobre qualsevol situació i sense deixar intervenir a ningú més respecte a les seues afirmacions. Gràcies. Algo histórico. Se ha producido históricamente en todos los alcaldes de todos los municipios.